el talent no coneix de gènere. Per això és molt important que les noies vegin models, en general, en tots els àmbits. Si algú ho ha pogut fer, jo també puc fer-ho. En el dia d'avui hem vingut a l'Escola Industrial. Ens han explicat els cicles on s'acostuma que no hi hagi moltes dones. Hem visitat el taller de fusta i el de metall i també ens han explicat una mica els treballs amb 3D. És una jornada que posa el focus a despertar curiositat. El taller està dirigit a noies. Per què? Doncs perquè, malauradament, el sector industrial i el sector metall en particular és un sector, en quant a formació, força masculinitzat, i aquestes jornades el que permeten és mantindre opcions obertes. Haurien de ser capaces, en tots els àmbits, d'haver-hi un trasbàs. És a dir, el talent no coneix de gènere. Per això és molt important que les noies vegin models, en general, en tots els àmbits. Si algú ho ha pogut fer, jo també puc fer-ho.